Una de les activitats que hem proposat avui ha sigut treballar les minilessons. Són unes activitats molt curtetes, diguem que proposem a l'aula per treballar específicament la deducció de fets. A veure, poseu-vos aquí i aquí i a veure si completem aquest full. 56 més 20, quant dona? 76. Doncs posa 76 aquí. I això 50. I ara et pregunta, si ja saps aquesta, quant dona 56 més 18? Vale, pues dos menys. Dos menys, efectivament. No cal que calcules, sinó estàs deduint. Encara que nosaltres ensenyem a sumar i a restar als alumnes a partir del comptatge, el que és important és que deixin de comptar quan fan operacions en edats més avançades. Hi ha dos focus. Una, que hi ha operacions que són molt més fàcils de fer que altres i que nosaltres el que hem de fer és prendre aquestes decisions de quina és la que és més fàcil i després quina relació hi ha entre els resultats. I això era una mica per posar-vos a vosaltres en joc, però n'hi ha moltíssimes més. Encara que avui les hem proposat principalment sobre operacions additives i amb nombres naturals, hem vist que podia tenir un potencial de ser aplicada per treballar amb nombres decimals, per treballar operacions com la multiplicació, la divisió o el càlcul de percentatges. I el que és molt important és aquesta idea de que expliquin per què. Si 7 més 6 és 13, quan és 8 més 5? D'acord que és 13, ja ho sabem, però el que nosaltres volem és que els diguin no, perquè has tret un dia aquí i l'has posat aquí, per tant, se compensa. Nosaltres tenim un conjunt de fets que són coneguts. Per exemple, per vosaltres aquí, els fets coneguts era sumar i restar nombres acabats en zero. Això ho sabeu fer. Doncs el que fem és, a partir dels fets coneguts, deduïm nous fets que no sabem. És com que estalviem capacitat cognitiva. Pocs fets ben sabuts i després moltes regles de deducció. Això podria ser una sessió. És un fet conegut i a veure si deduïm tots aquestes a partir d'això. 6,50 menys 1,25 dona 5,25. Quan dona 7,50 menys 2,25? Exacte, 5,25. El que intentem és posar sempre operacions que no puguin fer mentalment la de baix, no? Que podria ser en aquest cas, no? Perquè 7,50 menys 2,25 per nosaltres potser és molt fàcil. Això no és restringit a alumnes de cicle superior o de cicle mitjà, sinó que hem vist exemples en què alumnes des dels primers cursos de primària ja poden practicar aquestes qüestions i oralment defensar com han fet el raonament.